Si encara no has votat els primers pressupostos participatius de l'Ajuntament de Cunit, t'expliquem com fer-ho. Accedeix a la plataforma decidim.cunit.cat i clica a la pestanya Processos. Un cop dins dels processos actius, s'ha de seleccionar Pressupost participatiu 2020-2021. En aquest apartat apareix informació general d'aquesta primera experiència dels pressupostos participatius de l'Ajuntament de Cunit. Cal clicar a la pestanya Votació de les propostes perquè aparegui el llistat de tots els projectes seleccionats. En aquesta nova pantalla apareixen els 14 projectes que es poden votar fins a un màxim de 100.000 euros. A mesura que es van seleccionant els projectes, la plataforma va sumant els seus imports. Recorda clicar al botó vermell Vota per confirmar la teva votació. Abans de realitzar la votació, s'ha d'haver validat el correu electrònic. Recorda, els primers pressupostos participatius de l'Ajuntament de Cunit es poden votar fins al dia 27 d'octubre.